Jaume, Ecolpatès November Eco, que res, tinc poca informació de la llarga història que té en el món de la radioafició. Els anys entre 70 i 80 va ser, tal com es deien els càrrecs en aquell temps, delegado local de UREN Terrassa, delegado provincial de UREN Barcelona, delegado regional en Catalunya. Aquests són un dels pocs càrrecs que ha tingut a dins d'URE i potser d'altres associacions. En el món de la ràdio ha fet de tot. Si preguntes per una banda, l'ha treballat. Per una modalitat, també l'ha treballat. Però bueno, avui més que res parlarem de l'Òscar Cent, el satèl·lit, que pel que sé, ell l'ha treballat quan s'ho havia de muntar un mateix, quan no hi havia sistemes que avui en dia el pots trobar al mercat, un kit, ja el muntes i el prepares, l'antena ja preparada, doncs ell s'ho va tenir que fer tot, preparar antenes, preparar kits, preparar tot el necessari per poder contactar amb l'Òscar Cent, que avui en dia veureu que és molt més simple per qui vol començar. Qui vol començar com ell, doncs també ho pot fer, també us passarà informació. I, sí, això és el gust del consumidor i del radioaficionat, que a vegades dius, és que jo no sé tècnica, no sé construir-me res. No hi ha problemes, les botigues t'ho venen. Que t'agrada construir i no saps on anar, doncs amb el Jaume. El Jaume t'ho podrà dir i informar perfectament. Això sí. I per tot el que vulgueu, li podeu demanar amb el Jaume, que us informarà al 100%. Gràcies. Vinga, Jaume. Hi ha un tema que l'altre dia un company de les tertúlies que fem als diferents llocs, parlant d'aquest tema, em deia exactament això que acaba d'explicar. Diu, jo estic content que he començat ara, fa poc, i avui m'he saltat tots aquells problemes que teníeu al principi, concretament el Daniel. Sabeu que és de prop de Mataró, de per aquella zona, oi, el Daniel? L'Albert. Sí, de Mataró. És de la teva colla. Doncs el Daniel em deia això, diu, és que estic content perquè em dono compte del salt que he pogut fer, vull dir, que no he hagut de fer molt, vull dir, a mi ara em dona impressió com que és tot fet, que no era tan complicat, aquella època tampoc, que em dona aquesta impressió. I també recordo que també hi ha hagut moments que he estat de sort amb algunes adquisicions que he fet, però ja us ho aniré explicant. Si us sembla, comencem, doncs, el que està clar és heu decidit fer una que fèieu sempre, jo havia vingut molt perquè, la meva família, no sé si sabeu, és del Bages, la meva mare és de Fonellosa i el meu pare és de Sant Mateu de Bages, vol dir que jo, els meus orígens són d'aquestes comarques i per tant em molt satisfet. I quan vaig començar a fer lluna també vaig començar venint a aprendre aquí d'un bon company, que era el Pau. El vaig venir a ajudar a muntar l'antena amb altres companys, vaig aprendre i després doncs, érem els dos. Passa que va arribar un moment que jo em nevava i vaig estar fins a les 2 o les 3 de la matinada aquí fent lluna a l'era de Cal Josep amb el Pau. I després em passava això que a casa, per fer 1 o 2 contactes, em passava des de les 10 del vespre fins a la 1 de la matinada. Vaig dir, això és poc productiu. I jo, quan va venir, vaig veure que van tardar 3 anys a posar-la en servei, en òrbita i en servei. Jo ja havia comprat a les fires de Friedrichshafen, ja havia comprat una LDB, havia anat comprant elements i encara em van tenir allò i dic, què em faig? Paràboles, tenia la sort que parabòliques antiques ja en tenia a casa i jo sí, al cap d'un temps vam dir, ara al novembre tiraran el coet, no menys mal, i el novembre es van passar fins al febrer, el 14 de febrer, que van inaugurar. Però això ja us ho aniré explicant. Mira, aquesta és la diada d'avui, vol dir que felicitats també per vosaltres, perquè després d'aquests 2 anys que hem passat una mica apopèics, vull dir, doncs ja heu pogut tornar a celebrar-ho. Nosaltres a Terrassa havíem fet molta activitat en el concurs i ho havíem passat molt bé. El que passa que vull dir que allà també tots ens hem anat fent grans, vull dir, però cada vegada costa més sortir al camp. Jo tinc una unitat, tu em preguntaves coses de freqüència,
un trípode amb una parabòlica per fer 10 gigas. La veritat és que l'altre pensava, i ho vaig fer per anar amb mòbil, perquè vaig pensar a casa amb 10 gigas no farà res directe. I no ho faig servir. Penso, però esclar, és que ara no tinc gaires ganes tampoc d'anar a la muntanya amb el trípode i desmuntar i tot això. El que us explicaré, o sigui, ho he estructurat de la següent manera. Us parlaré de 3 anys, que ja duem 3 anys i un mes de satèl·lit, un mes, sí, perquè estem, i un mes i uns dies. El van inaugurar el 14, vol dir que 3 anys de satèl·lit geoestacionari. Jo quan van dir que hi hauria aquest satèl·lit, el primer que vaig haver de fer, vaig dir, ara aquí ja no tinc espai a casa meva pel sud, per cobrir el satèl·lit, què haig de fer? Vaig haver de desmuntar les antenes que tenia per fer la lluna, que tenia 4 antenes dobles, o sigui, vertical i horitzontal, que em va costar, a mi vaig posar tot un estiu muntant-les, llavors en un dia ho vaig desmuntar tot, perquè vaig dir, ja no tens espai, perquè em feia molta il·lusió, la veritat, em feia una superil·lusió aquest satèl·lit, perquè vaig pensar, t'estalviaràs. Una cosa que tu has dit, que he fet quasi tot, quasi, perquè una cosa que no he fet és els satèl·lits que es mouen, exacte, i guardo un rotor d'aquests amb els dos moviments, perquè un dia estava molt encrescat amb el Toni, sempre en parlem, i t'has d'animar, i m'ensenyava i tal, i qual, dic, ho faré. Però quan penso que haig de fer tants seguiments, dic, i de moment està aparcada, o sigui, i aquesta faceta no l'he fet encara, o sigui que encara em queden coses per fer, no sé si les faré, però... És molt xulo. Sí, no, és fabulós, vull dir, però... Llavors, a la segona part us diré com rebre les senyals, algú m'explicava, jo no sé si m'agradarà o em dedicaré a transmetre, però sí que rebre val la pena. Doncs sí, hi ha una manera fàcil de rebre, t'ho deia tu, que és via web, que per les senyals d'SSB es poden rebre a través d'una web que és un receptor que tenen els inglesos, però el que fa gràcia és també rebre-ho amb una parabòlica petita. Em sembla que el Toni va començar amb una 45 per 45, una quadrada. Vol dir que per rebre es pot fer fàcilment. Llavors, la segona part, us diré com emetre ja en banda estreta. Jo us explico una mica el que he fet jo, però hi ha molts camins. Vull dir, no és allò que per anar d'aquí allà has d'anar sempre pel mateix camí, sinó que hi ha moltes maneres de fer-ho, tant rebre com transmetre. Rebre amb televisió, que és l'altra part que es parla, aquí no hi ha tantes possibilitats, n'hi ha algunes, que jo no he fet, que no he provat, però en general es basa pràcticament tot en una, que és la idea d'entre els francesos i inglesos. Aquí el lligam de francesos i inglesos ha anat perfecte perquè ens han donat eines realment molt valuoses. I per acabar, abans d'acabar, emetre, que per mi és un dels objectius. Jo tenia aquest objectiu, a mi em feia molta il·lusió emetre en televisió. A més té un gran avantatge, que tu mateix el pots controlar, o sigui que tu veus la imatge, veus com arribes de potència, ho veus tot. Vull dir que no necessites, pots fer allò que a molts els agrada, de fer ràdio, vull dir, sense necessitar massa... Perquè a vegades necessites, home, tu passen controls, no, tu mateix el pots passar els controls, perquè veus com et baixa, i com que són dues freqüències totalment diferents, veus com torna la teva senyal de qualitat, de potència. I llavors, per acabar, unes petites novetats de programari i uns consells que a mi m'ha semblat que us ho havia de dir, perquè és el que diria qualsevol amic que es pogués dedicar a això. Bé, aquí fa 3 anys, o sigui, sembla que sigui ahir aquest satèl·lit, però fa 3 anys, aproximadament, l'any 19, ja fèiem una conferència amb el Toni, aquí el tenim, ell va ser ell el que em va convidar a parlar del cel, que llavors en aquella època vam passar una època, jo diria, d'aquelles que recordes tota la vida, sempre hi ha èpoques al món de l'afició, que són moments dolços, que fèiem contactes que jo mai hagués dit que ho haguéssim pogut fer de casa seva a casa meva. El Toni viu a darrere del Tibidabo, però al baix de tot, amb un forat, allà on hi ha l'estació de 3 dels ferrocarrils del peu del funicular. Jo quan em va dir que vivia allà, dic, un dia, pobre xicot, no fotrà res, amb aquest racó que viu. Un dia vam fer una mà de contactes i llavors ella em va convidar a aquesta conferència, degut a aquests moments dolços. Va ser el Mercaham del juny del 19, una conferència que per cert es va gravar també es vas gravar tu, vull dir, ANJ, oi? No dic malament. No em surt el nom, digue'm. ANS. No, però el Quim, això, el Quim, ANS, ANS, ANS. I és un bon record d'una època d'experimentacions en via directa, sense satèl·lit. O sigui, això una mica us he fet la història del tema digital.
Aquesta va ser la foto que té publicada al seu blog el Toni. Era un batímetre, com veieu, aquí es veu la potència. Em sembla que era un amplificador aquells de pastilla, aquelles pastilletes que... I això era a 400... No, sí, 432 era, espera que ho dec explicar aquí. Ah, sí, mira, 437 a 32 PSK. 32 PSK vol dir que hi ha moltes fases i, per tant, multipliques per molt la definició normal que podries aconseguir amb una fase sol. Si us fixeu per veure les fases, aquí baix teniu el... Ara m'he anat enrere, em sembla, sí. Tiro endavant. Aquí teniu les fases, veieu? Normalment aquest quadre, que se'n diu les constel·lacions, hi ha 4 punts o 4 buidines d'aquestes. Aquí n'hi ha 32. Però és clar, hi ha molta informació. Llavors, si no hi ha una certa qualitat tant a la transmissió com a la recepció, no hi ha manera. Llavors, quin és el gran què d'això? Perquè en aquella època teníem l'obsessió d'explicar a la gent que no calien grans amplades. O sigui, la televisió comercial de satèl·lit fa servir una amplada terrible, 37.500. 37.500, o sigui que... Doncs no, nosaltres anàvem, en comptes d'aquests 37.500, anàvem a 125. Tu imagineu-vos, la televisió comercial, això, aquest valor, 37.500, que equival a l'amplada de banda, que deuen ser 37, se'n deu anar, 27, se'n deu als 35.000. Doncs nosaltres anàvem a SR 125, una misèria, o sigui, ocupàvem, per ser una televisió, només 170 quilocicles. Però gràcies als 32 PSK, a 437 i directe a casa del Toni, ell em va rebre aquesta imatge, i aquí ho teniu. I llavors aquest és el sistema de rebre, que més endavant jo us explicaré del Minituner, us explicaré, però això ja és història, diguem-ne, és un dels moments històrics bons, diguem-ne, de les nostres pràctiques. Bona definició i gràcies a les 32 fases. Això és el perfil, el que passa que aquí jo diria que aquest perfil, em corregirà el Toni, això no és de casa seva, això és de Montjuïc. Una balissa. Que va posar una balissa a Montjuïc. A Montjuïc, però que també era de banda molt estreta i també vam aconseguir unes senyals magnífiques i això és el perfil del terreny que hi ha entre Montjuïc i casa meva. Vol dir que havíem de travessar pràcticament el Tibidabo, no és una gran distància, 25 quilòmetres, però imagineu-vos quina muntanya teníem al mig que ens obstruïa. Aquí jo poso CNO, però de fet era la balissa que el CNO tenia muntada a Montjuïc. Ell l'engegava i la parava des de casa seva, i aquí teníem, però aquí era un watt només, o sigui, Montjuïc tenia un watt, una antena que era una trèvol, em sembla, o una dipol, una iagui de 2 elements. O iagui de 2 elements, a 432, imagineu-vos, i un watt i ho rebia a casa. Bon, saps que també ho rebia estudis d'Olesa, oi? Imagineu-vos, vull dir, el que aconsegueix. I ja, se suposa, o vaja, estem bastant convençuts, que tot és gràcies al rebot de la torre de comunicacions de Collserola. I aquí hi ha un perfil, perquè també ho vam fer amb l'UM, i aquest quasi és el que ja garanteix que era la torre Collserola, perquè fixeu-vos, el 3UM no encarava l'antena cap al 3UM, sinó que jo l'encarava a la torre Collserola. Suposo que ell devia fer el mateix, i així vam enllaçar amb televisió amb Castelldefels. Això, aquí sí, aquí ja tenim més watts, 15 watts, SR333, 70 centímetres. Jo diria que hem acabat la part ja d'història. Això és una mica la història que us hem pogut fer de l'any 19, de quan vam fer aquesta conferència. Ara anem a el que dèiem abans, la recepció. En aquest cas diem recepció de banda estreta. Banda estreta és la banda, el satèl·lit aquest és un satèl·lit comercial normal, o sigui que emet canals de televisió com nosaltres quan veiem a la televisió per satèl·lit comercials. I llavors van reservar, és un satèl·lit de Qatar, van reservar uns espais pels radioaficionats. Hi ha un espai que és per la televisió o per sistemes de molt banda ampla, i nosaltres de banda estreta. Ara anem per la banda estreta, que és el que hi ha l'SSB i per on vam començar en general tots, que era la part més fàcil. Banda estreta, telegrafia, SSB i altres modalitats, parabòlica, LNB, jo aconsello aquest, jo em vaig passar moltes hores i molts dies provant de d'altres i fent modificacions internes, no us ho aconsello, per 25 o 30 euros
aquest està molt bé, té un cristall molt estable i el que no té és entrada per controlar exteriorment, té sortida, o sigui l'oscil·lador que té dintre, que té molt poca desviació i molt estable, doncs té el vermell, s'ha de recordar, el verd és el normal, que és el cas d'alimentar com qualsevol LNB normal, i els 25 kHz de l'oscil·lador local surten per aquí per si vols fer comparacions, controls, etc. Això és el que jo aconsello en aquests moments. En el meu cas tinc això, que és un Clay, que li vaig comprar amb el Salvador Cavaller, o sigui Astro Radio, pensava que és de l'ordre del centenar d'euros, que és el que abans li explicava amb algun company de per aquí, una companya, que per mi ha sigut és el millor receptor que de moment he escoltat, perquè amb el programa que ara us comentaré, el PC, i el programa aquest, que és el Console, he pogut ajustar el Console de tal manera que no sento soroll de fons, o sigui, allò que és tan molest quan escoltem l'SSB, perquè aquí penseu que no hi ha, dinàmicament, no hi ha massa diferència entre el soroll, home, si hi ha diferència en TV, si no, no ho sentim, però no és exagerada, llavors se sent, en general, l'Eon abans tenia el Kenwood, el TS2000, feia servir per això, i no m'era agradable. Jo crec que el Kenwood és un bon equip receptor, això vaig guanyar molt més, o sigui, us aconsello molt aquest programa, Console. Aquí dec dir-ho, SDR Soft o Console. Això per recepció, jo el que aconsello, però hi ha moltes, vull dir, hi ha 10.000 camins, jo, perquè us feu una idea de l'NBs, em sembla que en tinc de desmuntats i aprofitats i així com una vintena o 25, però es anava provant. I l'última hora la ruta arribes a la que no val la pena dedicar tantes hores i agafar un d'aquests que ja venen fets i que és suficient. TX, algú ja em preguntava que li feia més por el tema TX, jo diria que per veu, jo tinc encara aquest sistema que és un sistema antic, diguem, va ser bàsicament el primer. El TS2000 que us deia, o sigui, per transmissor encara l'estic fent servir perquè té un àudio de transmissió per mi molt agradable, va molt bé. A part, té tot el sistema pots gravar CQs, té moltes possibilitats. Clar, aquest primer, exacte, abans explicava, abans de dir el Console feia servir aquest per recepció perquè també està preparat per satèl·lit, té la programació de 2 bandes, rebia 1200 i transmetia 432, però llavors, clar, l'ANB havia de controlar amb un oscil·lador extern que podia variar la freqüència i feia aquest FI, que no és gaire habitual, de 1200. No és gaire habitual, em refereixo com a FI per satèl·lit. El receptor, el transmissor aquest, dona els 432, aquest transverter, que és de SG Labs. Per mi és un bon transverter, però jo només el faig servir a la part de transmissió. Dona aproximadament uns 2 watts i amb els 2 watts amb una parabòlica una mica gran en és suficient. Jo tenia una parabòlica dels començaments de la televisió comercial que la vaig comprar, em sembla, a Granada, no sé on, suposo que havia anat, no sé per què la vaig comprar allà, de fibra, i ja la tenia a punt per llançar més d'una vegada, perquè em havia caigut amb el vent, em havia caigut i tal, però la vaig aprofitar i em va anar a la veu, si no vaig necessitar res més, amb aquests 2 watts, ja en tenia suficient, em sembla que algú reportava que es tenia inclús massa senyal, oi? O sigui, això és molt fàcil, aquest sistema. Transmissor qualsevol de 432, llavors no cal ni que sigui aquest, pot ser qualsevol de 432, el que sigui és bo que el puguis controlar la freqüència amb el Console, que no és el Console, per això he dit que era molt important el Console, perquè et controla també la transmissió i el desplaçament de freqüència, tot això et fa. La parabòlica, si us hi fixeu, el transverter està muntat o sigui, que no hi ha pèrdues de cable, està a la mateixa darrere de l'hèlix, veieu que hi ha una capseta quadrada, el que passa que la tinc que tenir tapada, a part de la pluja, la tinc que tenir tapada perquè el sol me l'escalfava tant que em feia derivar tant de la freqüència de l'oscil·lador que se'n marxava d'òrbita l'oscil·lador local, a l'estiu, quan hi donava el sol. Però és això, la parabòlica aquesta és una parabòlica que té uns 40 anys. És quan encara, jo me'n recordo el primer receptor que vaig tenir per satèl·lit, que era analògic, i eren botons, o sigui, la sintonia la feies com els ràdios antics, un botó per la sintonia de la freqüència i un altre botó per la sintonia de les portadores d'àudio. I aquesta és la primera portadora, la primera parabòlica que vaig tenir a casa, jo calculo que deu tenir uns 40 anys, i em va anar, o sigui, es pot aplicar qualsevol tipus de parabòlica,
i aquesta és l'hèlix, no és aquesta realment, bueno, és aquesta, però l'Ibestellà es va quedar, ara aquí té bueno, no sé quantes espires té 3 i mitja, com em va anar més bé amb 2 espires i mitja, i encara no vaig arribar més perquè no em vaig atrevir, vaig pensar, és que 2 i mitja ja has arribat a màxim de senyal, si tallo més doncs ja no em quedarà antena, i aquí vaig parar, com que ja em rendeix molt, i si veieu a la dreta hi ha l'aparell per ajustar l'antena, perquè això jo normalment primer l'ajusto així i després quan la tinc instal·lada acabo de veure si m'ha quedat ben ajustada. Això diria que és un sistema senzill de transmissió. Ara més això com a anècdota, el dia que es va inaugurar el Q100, es va inaugurar el PUC, diguem-ne, el Ràdio Aficionats, va ser el 14, el dia de Sant Valentí del febrer del 19. I llavors ja teníem preparat i vaig tenir la sort de fer el primer contacte, el feia el mateix 14, amb un GM3, que és Escòcia, i després més tard amb un DL9, que és Alemanya. I els dies següents vaig tenir la sort de, com a DX, fer la illa de Mauritius, 3B8, que després, no sé si és aquest mateix o és un altre, fa molta televisió, aquí això era SCB. Llavors aquest de Brasil, aquest me'n recordo molt perquè és RN, és fàcil de recordar, aquest indicatiu. Aquest és un que està molt actius en televisió. Aquest sempre explica que té l'antena pràcticament al feix horitzontal, o sigui, com que està ja al límit a Brasil, l'antena la té que tenir pràcticament a l'horitzó, enfocada a l'horitzó. I Índia també, estan molt actius els d'Índia amb equips que també feien. Per cert, dels equips portuguesos vaig quedar sorprès de molts països que feien servir els equips de Portugal per fer SCB, però això va venir més tard que això, o sigui que en aquests moments hi havia molt poca cosa al mercat. Ara ja fem el salt, ja deixem estar la banda estreta i la SCB i anem a la televisió. Per rebre, aquí ja us he dit abans que hi havia pocs camins. Hi ha algun altre camí, Hi ha un altre que veig que fan servir, que em sap que és l'Àngel, oi? Però jo aquest no el conec, si algú el coneix, no ho sé. Però jo veig que tothom s'ha dedicat amb aquest, el Mini Tione. Això és un invent d'un francès que va fer el programa, ho van començar comercialitzant els anglesos, el BAT, que és el que ara veurem. El BAT diu que necessitem, la parabòlica en aquest cas he posat l'LNB que fa el portuguès, aquest LNB me'l va anar al Salvador per provar i va bé, és estable, vull dir, la senyal que em donava a mi era la mateixa que els altres que tinc, que aquell del caputxa vermella, el Buleie, més o menys igual, vull dir que li vaig dir que l'LNB aquest va bé, Salvador. Què més necessitem? L'LNB, i el Minitune. Sí, amb això i un PC, i el programa te'l baixes, és gratis, només el que sí t'has de registrar és gratis del Viva ORG, és una web francesa, però és això, l'has muntat dintre la caixa i ja teniu el sistema de recepció. És un sistema senzill, cobreix força, ja que veurem més coses, aquí a Minituner, has de ser amb un PC, i llavors ara encara tenim més facilitats, ara en tenim dos. No, aquest és el Minituner. El Minituner el venen els inglesos, que abans era molt còmode perquè quan eren de la Comunitat Econòmica Europea doncs no tenies cap tipus de càrrega, ara això s'ha complicat més. Això ja que valia 4 lliures i mitja, això unes 25, això una o dues, i això 25 o 26. I això eren els elements bàsics que t'ho venien ells mateixos, els de bar. Cobreix des de 144 a 2.400 MHz, amb recepció de televisió, S1 i S no cobreix la T, o sigui la terrestre no la cobreix, però és això bàsicament. Necessitaves el PC, el sintonitzador, el regulador d'un vol. Això t'ho servien ells perquè era molt difícil de trobar al mercat dels components. I l'interfície. Llavors els altres components que hi ha aquí són components normals de mercat que es poden trobar a tot arreu. Era el subministre bàsic de la BATC, que és aquesta associació dedicats a la televisió. I llavors a Minitune en caixa tenim
ara que jo sàpiga, he descobert que hi ha dos comercials. Un és Vimo, que te'l ven ja muntat i acabat, dic aquí per uns 170 euros, i l'altre és la Ref, que la Ref també tenim, això és Alemanya, Vimo ja ho sabeu, Ref és França, i Ref també te'l dona pràcticament muntat, o sigui, és el circuit muntat, l'únic que t'has de posar dintre la caixa, però em sembla que inclús el que venen ara, la caixa està ja telegrada, o sigui que en una hora o dues ho tens funcionant ja. El programa per tots és el mateix, I com es veu a la pantalla del PC? Es veu això. A la pantalla del PC veiem això, és una de les solucions, tenint en compte que aquí el bo és llegir-se el manual, perquè hi ha moltes, vull dir, per saber cada cosa què vol dir. Per rebre senyals has de tenir aquests 3 leds verds, aquests 4 verds, i un altre que hi ha aquí que cobreixi. Hi ha d'haver un mínim de senyal en funció de les característiques de la transmissió. La visió d'aquesta pantalla també hi ha diferents verds, heu fet bé, sí. Aquests verds són els primers que s'han de posar en marxa, després es venen aquests. Llavors, ja que ho tenim aquí, aprofitem per veure. Quin valor és important aquí? El MER. El MER vol dir un factor de qualitat, i com més alt és el MER, més bona serà la imatge. I aquest D4 vol dir sobre el que seria el mínim, doncs aquí tenim 4 vegades, per dir alguna cosa, no és exactament això, però tenim 4, anem de sobres, vaja. Si fos D1 o D0, vol dir que estem al límit, que si veiem o no veiem la senyal. Ja sabeu que les digitals o es veuen o no es veuen. Si és un 1, vol dir que ja anem bé, però si és un 0 vol dir que estem molt al límit, que la que hi hagi una petita variació o qualsevol cosa perdrem la senyal. Això allò que us deia de les 4 fases, veieu, 4 boirines, després ja us ho explicaré, però és molt important això també per saber el que aprofites de la transmissió. Aquí et diu els kilobytes que aprofites o que reps de vídeo, d'àudio, i quins perds. Aquest valor és molt important. Veieu que aquí hi ha una careta verda, ara està verda. Si el valor aquest és massa alt, vol dir que estàs perdent massa senyal, que no l'aprofites, d'enviar blocs de bits, i llavors vol dir que estàs perdent. O si estàs molt just, si això se'n va cap al 0, llavors és quan hi ha aquests problemes que se congela l'imatge, que el so, l'àudio es perd, etc. Aquí és per triar les freqüències, és una manera pràctica. Llavors hi ha programes addicionals, això no us ho he explicat, però no ho he ni posat a la diapositiva, que serveixen per fer-ho automàtic. L'altre dia me'n van dir un i vaig veure que era pràctic, però jo m'he acostumat tant aquí que vaig molt ràpid. Què més hi ha aquí d'important? Això i això és el mateix, més que aquí és en pastel i aquí és en números. I aquí, mirem què serà. Ah, sí, si pulsem aquí que diu expert, traurem això, una segona, com que és molt igual. És veritat, jo em refiava del llapis aquest, vosaltres no el veieu. És la mateixa, però amb la imatge més gran, o sigui, si vols veure més detall, si continues pulsant, pot ser que tota la pantalla, o sigui, pots veure tota la pantalla, que ja us ho dic. Apretant l'expert pots arribar a aquesta pantalla, o la mateixa pantalla, pulsant sobre la pantalla, pots arribar que aquesta imatge ocupi tota la pantalla, llavors encara veus més detall. Què més ens havia... Ah, sí, pulsant la tecla expert, vull dir, això era només per aclarir aquest tema. Aquí hi ha un tema que és important, que és l'eficiència. Quan comences, dius, i això em va molt bé o no? Com que no tens comparativa, vull dir, com saps que el teu sistema de parabòlica, de l'hèlix, del cable i tot això té un bon rendiment? Doncs això sí que els inglesos han fet, publiquen en articles seus. O sigui, ha de ser, per fer aquesta mesura, això és la balissa. La balissa, que tothom fa broma, sempre diu surt el molt, perquè aquest home és el president de l'associació de Qatar, que naturalment va a l'honor de fer el discurs d'inauguració el dia que va inaugurar el satèl·lit, el dia 14 del febrer del 19. Doncs bueno, aquesta és el senyal d'allò que l'han canviat, però quan això està net, que no hi hagi cap senyal, perquè cada senyal que aquí va apareixent va fent perdre alguna cosa de dB, o sigui, quan això està tot ple, això pot baixar bastant, això i els altres, o sigui, s'han de repartir la senyal. Per això
s'aconsella no sobrepassar massa aquesta senyal, etc. Es diu el MER, vull dir, per mesurar-ho, del 2017. I llavors ells aconsellen, els inglesos han fet aquesta taula, que per mi és una mica conservadora, que per exemple per metro 20 ells diuen 10 dBs. N'hi ha que en metro 20 o metro 30 aconsegueixen més dBs, estupendo, i per metro 80 11 dBs, però esclar, això tampoc no sé si ells ho han calculat. Ja sabeu que hi ha dues maneres. Una és rebre amb dues parabòliques separades, que és com tens el màxim rendiment, o bé la mateixa parabòlica separada amb un d'aquells més que amb l'hèlix, amb allò que se'n diu poti, que llavors allà hi ha els dos, hi ha o sigui, diguem, hi ha l'emissor, diguem, l'antena emissora de 2400 i al mig hi ha un foradet que hi poses l'LNB que te rep. Normalment es perd, jo, perquè he anat veient un dB, o sigui, perds de l'ordre d'un dB, clar, si no ve d'aquí, doncs amb una sola parabòlica ho fas tot. Doncs potser aquesta taula, això no ho sé, l'hagin fet amb aquest sistema de parabòlica, una sola, amb les dues, diguem, les dues antenes.